Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. Les sol·licituds de beques de menjador presentades per les famílies de Terrassa de cara al curs que començarà a setembre són 3.300. La demanda s'ha incrementat lleugerament en relació al curs passat perquè ara s'inclouen també els alumnes de secundària i perquè les necessitats socials van a més. En aquest sentit, i per primera vegada, els criteris per obtenir una beca de menjador són els mateixos per a tot Catalunya i podran arribar al 100% del cost en els casos de les famílies amb menys recursos econòmics. Ho expliquem de seguida. Abans, però, donem una ullada a la resta de l'actualitat, el més destacat d'aquest dilluns. Terrassa s'ha sumat un any més a la Diada Internacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals i Transsexuals. Amb un petó multitudinari s'ha volgut reivindicar la llibertat d'orientació sexual. La taula de l'aigua aposta per la municipalització de l'aigua passat el 2016. Els membres d'aquest nou col·lectiu veuen el final del contracte de l'Ajuntament amb Mina d'Aigües com una bona oportunitat per canviar el model de gestió. Aquest dissabte, la Federació Catalana de Bàsquet va organitzar la Nit del Bàsquet Català 2014. El tècnic terrassenc Joan Peñarroya ha estat escollit millor entrenador d'equips en competició d'àmbit estatal. Com dèiem, la demanda de beques de menjador per al proper curs escolar s'ha incrementat sensiblement respecte a l'anterior. Per aquest pròxim curs s'unifiquen els criteris a tot Catalunya, ja que s'arribarà al 100% del cost per a les famílies més necessitades i, a més, s'inclouen els alumnes de secundària. 3.300 és el nombre de sol·licituds de beques de menjador presentades per les famílies de Terrassa de cara al curs 2014-2015. La demanda s'ha incrementat sensiblement respecte al curs passat perquè en aquesta ocasió s'inclouen també els alumnes de secundària i perquè les necessitats socials augmenten any rere any. Segons Manel Pérez, regidor d'Educació, al curs 2013-2014 es van sol·licitar unes 2.600 ajudes i d'elles es van acabar adjudicant 1.607. Aquest setembre, per primera vegada, els criteris per obtenir una beca de menjador són els mateixos per a tot Catalunya i podran arribar al 100% del cost en els casos de les famílies amb menys recursos econòmics. El llindar s'establirà segons l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que està fixat en uns 569 euros mensuals, 7.967 anuals, però s'estudiarà cada unitat familiar en funció dels seus membres i situacions específiques. El mateix director de Serveis Territorials d'Ensenyament al Vallès Occidental, Lluís Baulenes, ha afirmat que la partida pressupostària destinada a aquestes beques estarà oberta per atendre totes les necessitats. Fins ara, la Generalitat, a través dels Consells Comarcals, pagava la meitat del menú, que està fixat en 6,20 euros per àpat, i els ajuntaments complementaven la quantitat fins a cobrir, en alguns casos, la totalitat. Així, la partida del pressupost 2013 destinada a beques de menjador de l'Ajuntament de Terrassa era d'uns 200.000 euros. El 2014 es va doblar aquesta quantitat, 400.000 euros, que ja pràcticament s'han esgotat, afirma Pérez. Aquest curs passat s'han atorgat a la comarca 5.903 beques per valor de 3,4 milions d'euros. Els diferents consistoris de la zona han aportat partides complementàries que sumen uns 2 milions d'euros més. Canviem de tema. Terrassa ha celebrat aquest passat dissabte la Diada de Gais i Lesbianes amb un petó multitudinari. Era el moment més esperat de la jornada i ha tingut l'objectiu de reivindicar la llibertat d'orientació sexual. La segona edició de la festa ha anat dedicada a potenciar la normalització de les famílies homosexuals. Terrassa s'ha sumat un any més a la Diada Internacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals i Transsexuals. Coincidint amb el Dia de l'Orgull Gai, el Raval de Montserrat ha acollit una masterclass de zumba. Desenes de persones han estat ballant durant més de dues hores gràcies a l'organització de Vallès Edition i la col·laboració de Creu Roja. El moment més esperat de la jornada, però, s'ha produït un cop acabades les classes de zumba. I és que passats 8:15 del vespre ha tingut lloc un petó multitudinari per reivindicar la llibertat d'orientació sexual. Queríamos aportar nuestro granito de arena y qué mejor manera de fomentar el amor libre que es dando un beso a quien tú quieras, ya sea tu pareja, tu hijo, tu novio, tu novia, da igual. L'associació Acord, amb la col·laboració de Dona Més Dona i l'associació LGTB, han organitzat la Festa de la Diversitat a la Plaça Vella, que ha tingut com a objectiu visibilitzar els col·lectius, així com les famílies de persones gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals que viuen a la ciutat. Durant la jornada s'ha denunciat les discriminacions que encara pateixen les persones homosexuals.
una ciutat doncs, on totes les persones volem que puguin estimar qui vulguin sense cap mena de barrera i sobretot també doncs, per recordar tota la feina que s'ha fet per part del moviment LGTB al nostre país. Gràcies a tota la lluita avui doncs, tenim un país en el qual hi ha igualtat formal i igualtat legal davant la llei de totes les persones i per tant doncs, el que hem de seguir és treballant perquè aquesta igualtat davant la llei també sigui una igualtat doncs, que estigui al carrer, que estigui a l'escola, que estigui al món del treball i que estigui també doncs, a la vida quotidiana. Sempre tenim que estar en guàrdia d'alguna manera perquè sembla ser que els nostres drets sempre estan en qüestió. Llavors per això, a pesar de tots els avanços que hem aconseguit en els darrers anys i que bueno, tenint un projecte de llei per aprovació en el Parlament de Catalunya sobre l'homofòbia, hi ha molts països també que encara ens assassinen i encara se persegueix per el tema de l'orientació sexual. En aquesta segona edició, la festa ha anat dedicada a potenciar la normalització de les famílies homosexuals. Pàgina política. Recosir el PSC. És la proposta que fa Miquel Iceta en la visita que va fer divendres a Terrassa per sumar vals a la seva candidatura. L'aspirant a la primera secretaria del PSC vol atraure els militants que s'han distanciat. Recordem que després de la dimissió de Pere Navarro es va oferir per encapçalar el socialisme català. El candidat a la primera secretaria del PSC, Miquel Iceta, es proposa recosir el partit i atraure els militants que se n'han distanciat. Així ho ha explicat aquest divendres al vespre en una assemblea de l'agrupació local dels socialistes on ha presentat la seva candidatura. El també portaveu del grup parlamentari proposa un projecte de canvi dins la línia ideològica aprovada en l'últim congrés. Jo crec que és possible dues coses. Una, recosir el partit, i és a dir, que la gent recuperi aquell esperit fundacional del PSC, que era un partit unit, però molt divers, en totes les opinions tenien cabuda, on tothom podia expressar-se en plena llibertat, però al mateix temps un partit capaç d'afrontar combats difícils des de la unitat. I també arribar a gent que potser s'ha anat distanciant. I jo crec que és una de les feines fonamentals del primer secretari del PSC en la propera etapa, recuperar aquest clima de cohesió interna i aquesta ambició de fer créixer el nostre partit i el nostre projecte. Entre els 2.072 avals necessaris per presentar la seva candidatura compta amb reconeguts suports com els de l'expresident José Montilla, Pere Navarro o Manuela de Madre. Miquel Iceta va néixer a Barcelona i va entrar a les Joventuts Socialistes als anys 80. Considerat un home de partit, ha format part de la direcció del PSC i de la ponència per a la reforma de l'Estatut d'Autonomia. En la dimissió de Pere Navarro es va oferir per encapçalar el socialisme català en un dels seus pitjors moments. I atenció als habituals usuaris de Renfe, perquè el servei de Rodalies de Renfe es veu afectat aquests dies com a conseqüència de l'execució d'obres d'infraestructura per part de la companyia DIF. En el cas concret de la línia R4, que passa per la nostra ciutat per Terrassa, el servei de trens es veu afectat en els horaris amb increments de temps de viatge d'uns 8 minuts en els combois amb origen o destinació Manresa. També es veuen afectades altres línies de Rodalies, com la R3, que obliga a la vegada a reprogramar els serveis amb lleugeres modificacions a les línies R1, R4, R7, R8 i R12. Els nous horaris són efectius des d'aquest diumenge 29 de juny. Es poden consultar al web de rodaliescatalunya.cat o bé es pot trucar també als telèfons d'atenció al client de Renfe. I a pocs dies perquè comenci la festa major, arriba la fira d'estiu a la Rambla amb productes artesans. Les joguines, la bijuteria, els complements, la decoració o l'aromateràpia són els productes estrella d'aquestes parades, ja tradicional, per quan arriba la nostra festa major. Torna la tradicional fira d'estiu coincidint amb les dates de festa major. La Rambla d'Egre acull des d'aquest dissabte i fins al 9 de juliol diverses carpes d'artesans terrassencs. Com ja és habitual, a la fira s'hi poden trobar una gran varietat de productes i objectes amb el denominador comú d'estar elaborats de forma artesana. Les joguines, la bijuteria, els complements, la decoració o l'aromateràpia són els productes estrella d'aquestes parades que han esdevingut una tradició dins la festa major de la ciutat. Nosaltres fem d'altres fires arreu, no? Llavors, hi ha d'altres anys que Sant Joan era el cap de setmana abans de Festa Major. Aquest any Festa Major de Terrassa va una mica més tard i llavors això ens permetia aquest cap de setmana doncs, poder estar aquí també, no? I, bueno, i enganxa també ja les rebaixes i ja la gent ja està de vacances. Llavors, bueno, l'haver anat una setmana més tard la Festa Major de Terrassa, ho provarem d'estar aquesta setmana aquí. Són parades que s'han adaptat a les modes d'enguany i ofereixen productes de temporada.
Les carpes obren entre setmana de 10 del matí a 10 de la nit i els dies de festa major restaran obertes fins a altes hores de la matinada. El futur de la gestió de l'aigua a Terrassa ha estat analitzat aquest dissabte en el transcurs del que s'ha batejat com la taula de l'aigua. Els membres d'aquest nou col·lectiu veuen el final del contracte que té l'Ajuntament amb Mina d'Aigües de Terrassa com una bona oportunitat per canviar el model de gestió. La municipalització de l'aigua a Terrassa. Aquest és l'objectiu pel qual s'ha format la taula de l'aigua i que aquest dissabte ha organitzat una jornada per debatre sobre el futur de l'aigua a la nostra ciutat. La plataforma, formada per diverses entitats, es va formar fa uns mesos arrel del debat pel final de la concessió de l'aigua a Terrassa, que acaba el 31 de desembre del 2016. Sota el nom La nostra aigua, el seu negoci, denuncien falta de control, augment de tarifes i una mala gestió. Els membres d'aquest nou col·lectiu veuen el final del contracte que té l'Ajuntament amb Mina Aigües de Terrassa com una bona oportunitat per canviar el model de gestió. El que creiem és que l'aigua és un servei bàsic, és un bé comú i ha d'estar des de la gestió pública 100%. I per tant, doncs bé, realment hem de lluitar per això. Ara s'està acabant aquesta concessió que està en mans del sector privat, de Mina d'Aigües de Terrassa, i hem d'apostar per un model doncs, de gestió pública i eficient i transparent, no? des del control ciutadà. Hem de contrastar i aportar tota aquesta informació en aquesta jornada també perquè resoldre aquests neguits que té la ciutadania de Terrassa i que tothom pugui conèixer realment cap on hem d'anar, no? Posen l'exemple de ciutats europees com París, Bordeus o Berlín com a model de municipalització de l'aigua o el cas d'Arenys de Munt a Catalunya. La jornada ha comptat amb xerrades i una taula rodona sobre el passat, el present i el futur de l'aigua a Terrassa. Veuen la municipalització com un escenari que podria arribar a ser factible a la nostra ciutat. I us parlem tot seguit de l'entitat Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna. TANU ha celebrat aquest diumenge 15 anys de funcionament. TANU és una ONG que vol crear vincles efectius entre els nens ucraïnesos. Aproximadament els nens i nenes d'aquest país estan amb les famílies terrassenques uns 4 mesos a l'any, sigui a l'estiu o bé al Nadal. L'entitat Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna ha celebrat aquest diumenge el seu 15è aniversari amb una festa al Parc de Vallparadís. TANU és l'ONG encarregada de portar nens de famílies desestructurades o amb problemes temporals a passar les vacances a Catalunya. Un dels objectius és donar als nens tot allò que no tenen al seu país i crear vincles efectius, una de les seves principals mancances. 15 anys després, el balanç és més que positiu. Alguns d'ells han construït la seva pròpia vida, hi ha dones amb fills i casades i persones a la universitat. Des de l'ONG viuen amb preocupació els episodis de violència que s'han produït a Ucraïna en els darrers mesos, però asseguren que els nens no són realment conscients del que passa al seu país. Aquests nens viuen en orfenats, viuen en mons molt irreals, molts d'ells. Ara estem portant nens de famílies molt marginals de la població per intentar donar un model de vida una mica més sa, més digne, i aquests nens viuen un moment molt tancat de casa, la família i res més. Cada any unes 45 famílies acullen nens ucraïnesos. L'organització fa una crida a tot tipus de famílies catalanes perquè acullin durant les vacances nens i nenes de 6 a 9 anys, una experiència que fa que moltes famílies repeteixin. La valoració és que és una història que et canvia la vida, totalment. Per mi hi ha un abans i un després haver entrat a TANU. Jo ja tenia fills quan vaig entrar, però saber què és la solidaritat posant-te un nen a casa i ajudant-lo emocionalment i tal és fantàstic, és una passada, molt positiu. Poder és més enriquidora per les famílies que acollim que pels propis nens, és a dir, que és molt bonic, és una experiència, jo diria que única, la que has viscut a la vida, poder. Aproximadament els nens i nenes ucraïnesos estan amb les famílies terrassenques uns 120 dies l'any, a l'estiu i al Nadal. Moment ja per la informació esportiva. Aquest passat dissabte, la Federació Catalana de Bàsquet va organitzar la Nit del Bàsquet Català 2014. En aquesta gala es lliuren tradicionalment les distincions, guardons, medalles i reconeixements a diferents persones i entitats que han destacat per la seva gran temporada. Entre els premis que es van atorgar n'hi va haver un per a un agarenc, concretament per a l'entrenador del primer equip del River Andorra, Joan Peñarroya, que va ser escollit millor entrenador d'equips en competició d'àmbit estatal. Recordem que Peñarroya, el qual podem veure en aquestes imatges, està realitzant des de fa anys una sensacional trajectòria en el club andorrà i que ha culminat aquesta temporada amb l'ascens a la Lliga ACB. El tècnic terrassenc valorava aquesta decisió, aquest guardó que ha recollit.
evidentment molt content i molt agraït de rebre aquesta distinció, que mai saps si són merescudes o no, però que sí que és evident és que la trajectòria del club, la trajectòria dels últims 4 anys pues fa que tingui més ressò, i aquest ascens a CB pues per mi segurament que amb la meva figura pues es resumeixi una mica tot. Ja et dic, molt agraït i content de rebre el premi. No deixem l'àmbit de la cistella, perquè aquest diumenge al migdia s'ha disputat a les instal·lacions del Club Natació Terrassa, al Pla del Bonaire, un partit solidari entre els veterans del Club Agarenc i els del Futbol Club Barcelona. Els blaugranes van participar amb el seu segon equip. L'esdeveniment, de caràcter benèfic, pretenia recollir fons per a l'Arnau, un nen amb paràlisi cerebral a causa d'una negligència mèdica. El preu de l'entrada va ser totalment voluntari. El partit va ser molt igualat, com ho demostra el marcador final, 66-70 a favor dels blaugranes. A més del Club Natació Terrassa i de l'Associació d'Antics Jugadors de Bàsquet del Futbol Club Barcelona, hi van col·laborar l'Epic Casino, Nàcex i la Corredoria d'Assegurances Ramons i Noguera. I us parlem ara tot seguit d'un torneig benèfic de pàdel per recollir fons per a la Fundació Atròfia Muscular Espinal. La competició ha comptat amb una alta participació en les 3 categories, masculina, femenina i també individual masculina. Les instal·lacions del Pàdel Indoor Basic Fit han acollit aquest dissabte la segona edició del torneig benèfic, un campionat que busca recollir fons per a la Fundació Atròfia Muscular Espinal. L'Aaron és un nen de 5 anys que pateix aquesta malaltia degenerativa que afecta les neurones motores de la medul·la espinal i provoca una pèrdua progressiva de força. A més, sol anar acompanyada d'una gran discapacitat des de la infància. La Fundació dona suport a les famílies i als afectats i financen projectes d'investigació a nivell internacional col·laborant amb l'Associació Europea de Fundacions d'Atròfia Muscular Espinal. El seu dia a dia és fisioteràpia respiratòria, fisioteràpia motora, ¿vale? Y bueno, médicos todo el día, hospitales y médicos todo el día. Bastante duro, pero bueno, bien. Ahora ya estamos, ya vamos para adelante y con muchos ánimos para él y para nosotros también. Y bueno, en principio los primeros años son duros, pero bueno, poquito a poquito él está bien, que es lo que importa, está feliz, que es lo que importa y bueno, vamos bien. Amb l'objectiu d'ajudar a finançar les investigacions per aquesta malaltia, s'ha organitzat una nova edició d'aquest torneig de pàdel que ha comptat amb una alta participació en les 3 categories, masculina, femenina i individual masculina. Aquest dissabte s'ha donat el tret de sortida a la Transpir 2014, la prova d'ultraresistència en bicicleta de muntanya que recorre els Pirineus des de Roses fins a la localitat guipuscoana d'Hondarribia, o el que és el mateix, dues ciutats que uneixen el Mediterrani amb l'Atlàntic. En total, més de 1.000 quilòmetres i prop de 20.000 metres de desnivell, dividits en 7 etapes. Recordem que entre els 350 participants hi ha representació terrassenca amb l'equip Cucas de Llum. Dissabte, els ciclistes van tenir un petit aperitiu amb un pròleg de 33 quilòmetres entre Roses i Cadaqués. Ahir, els participants ja van tenir la seva primera gran etapa de 149 quilòmetres entre Cadaqués i Camprodon. Avui dilluns han afrontat la segona sortint des d'aquest municipi del Ripollès, a Camprodon, en direcció a la Seu d'Urgell. La setmana passada finalitzava el cicle de teatre vocacional Escenes Locals. La 8a edició ha durat 3 mesos i ha tingut un alt índex d'ocupació dels espais programats, segons el balanç que han fet els seus organitzadors. El cicle de teatre vocacional Escenes Locals ha comptat amb 3.703 espectadors en la seva 8a edició, amb prop d'un 70% d'índex d'ocupació dels espais programats. Les xifres estan lleugerament per sota de les aconseguides l'any passat, quan el nombre d'assistents va arribar als 3.878 i es va superar el 80% d'ocupació en totes les propostes. El 8è cicle Escenes Locals va finalitzar el passat 22 de juny, després de gairebé 3 mesos de representacions. Les propostes escèniques han anat a càrrec de 18 companyies locals que durant gairebé tots els caps de setmana de primavera han portat les seves obres als diferents barris de Terrassa. Només una de les representacions previstes es va haver de suspendre.
Pel que fa als gèneres que s'han representat, s'han posat en escena comèdies, musicals i espectacles poètics i de crítica social. També s'ha pogut veure obres amb temàtica històrica. I sobre la tipologia de les companyies participants, destacar les formades per gent gran, associacions de pares i mares, escoles de teatre, companyies amateurs de llarga trajectòria i també d'integrades per gent jove. De fet, els organitzadors del cicle destaquen la gran qualitat de les obres posades en escena per aquest darrer col·lectiu, tant pel que fa a la vessant artística com tècnica. Segons els responsables, aquest fet demostra la bona salut i les bones perspectives de futur del teatre vocacional a Terrassa. La llibreria L'Andròmina del carrer Sant Llorenç ha acollit aquest dissabte a la tarda la presentació del llibre TVOs, les revistes infantiles, obra de l'associació cultural TVOsfera. El llibre és el primer d'una col·lecció que reivindica el patrimoni del còmic i els autors espanyols. D'entre els autors de la il·lustració figuren dos autors terrassencs, l'Alfons Moliner i en Jordi Manzanares. L'associació TVOsfera es va crear per allotjar i mantenir la base de dades de la historieta de les revistes infantils espanyoles, també conegudes com a TVOs. Jordi Manzanares és divulgador, ara el veiem a les imatges, investigador i també periodista. Va ser redactor del Diari de Terrassa. El 2007 va publicar l'assaig Alegria, una revista per combatre en Patufet. Per la seva banda, Alfons Moliner és un teòric de la historieta i l'animació especialitzat en historieta infantil i també en manga. I parlem de castellers. Els Minyons de Terrassa han actuat aquest diumenge a Barcelona, a la festa del Camp d'en Grassot, aconseguint la primera tripleta màgica de la temporada. La colla castellera ha aconseguit estrenar el 4 de 9 en folre. En la seva actuació també han completat un 3 de 9 en folre, un 5 de 8 i un pilar de 6. En la mateixa diada del Camp d'en Grassot destaca l'actuació dels castellers de Sabadell, que han descarregat el 5 de 8 i els castellers de la Vila de Gràcia amb 3 castells de 8 de la gamma alta. D'altra banda, els Minyons també han participat aquest dissabte a la Festa Major de Rubí. De la seva actuació a la plaça de Pere Aguilera destaca el 5 de 8 descarregat, un 3 de 9 i un 4 de 8 entre altres construccions. Molt bé, doncs amb els Minyons tanquem edició. Fins aquí les notícies. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem amb més informació a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal 95.2 Ràdio, també per internet, a terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.